Hola, què tal? Com estan? Estava acabant de llegir un fragment d'aquest llibre que va escriure Josep Lluís Blázquez, actual component de Sons de l'Havana, també havia estat dels Pirates i dels Llobarros, sobre Ortega Monasterio, amb el títol El meu avi, el nostre avi, que un dia ja els hi vaig ensenyar. Però bé, anem, més ben dit, al que toca. El que toca és parlar del programa del cap de setmana. I deixa'm que els digui que estic enregistrant aquest vídeo el dia de la cantada de l'Escala, aquesta cantada que es fa el primer dijous del mes d'agost. Avui és dia 2 i avui hi ha cantada a l'Escala. Per això avui estic ara en aquest moment enregistrant aquest vídeo abans d'anar ja a fer la transmissió de la cantada per la ràdio. Però bé, aquí els haig d'explicar el que serà el programa d'aquest cap de setmana, aquest cap de setmana del 4 i 5 d'aquest mes d'agost, primer programa del mes, i tornem a les cantades. Aquesta vegada farem un tastet, és a dir, un resum del que va ser la quarta cantada d'havaneres i boleros que es fa a Sant Antoni de Calonge. Hi varen participar la Neus Mar, Arjau i Peix Fregit. Farem un resum d'aquesta cantada, que espero que els agradi, espero que passin una molt bona estona. No ens deixin de seguir-nos, no es deixin d'escoltar sons a cau d'orella, tastets de cantades. Encara ens en queden alguna més, la de l'Escala, la farem segur, ja hi poden comptar, i algunes més. Res més, gràcies, fins la propera. Adéu-siau.